Thank you.
siapa tadi jawab? Bon dia i benvingut i benvingudes. Us presentem la principal del clímax. Thank you.
Collons aquest merdí. Bon dia, Cardenau! Ja està aquí. Oh, quin gojo que està plato! Quina meravella, us heu arreglat, punyeteros! Que guapos que esteu, Hola, Ai, ai, ai! Hola. Ay, ay, ay. Espera. Mira, que no es tardi, Que et coneixo, Que ja sé que a tu t'agraden molt els patinets, Què? Ves, Que bé que ho fan, Aquest del Clímax. La principal del Clímax. La principal del Clímax. Que guapo. Del Clímax o del Clímax? Van de dreta. Ah, sí, veritat! Ui, sols! Quina gràcia, em trenes, tu com jo! Què? Sí, contenta, Pobret, què t'ha passat a fins al cau, fill meu? Sí, sí, ai, pobra! Ai, pobra! Mira per això, mira! Mira que porto! Maco! Això és imprescindible! Per ballar les gitanes! També porto... Què portes? Què hi ha aquí? Unes castanyoles, tu! Les castanyoles! Ai, Rosita. Que no poden faltar, No, I no. Una cosa per tu, que m'has vingut a ajudar. Que ets tan maco. La mimosa! Ojo! No vull veure un cap sense mimosa, que hi ha uns xicots que em venen. Té, mira que maco. Sí, preciós. Tot maqui... Tot maquíssim. Però, digue'm. Això, no m'havies avisat que passava tant. Ai, perdona, que vinc. Perdona, és que ja saps que la nostra família, gran família que tenim, Quan és l'hora d'ajudar la Rosita, tothom fot el canto! Vinga, on són, Rosita? No, no, que no puc, que no puc. I menys ens han faltat els aiguats d'aquest gener. Que Lluís, que és l'únic que ens dona un cop de mà, el tiet, encara està ajudant aquell pobre desgraciat que es va quedar allà atrapat a les aigües, que es pensava que era Moisès, que volia creuar-ho. Mare meva. Lluís, que és bo fotent excuses, Com dius, maco? No, re, que el tiet Lluís és tot un heroi. Sí, ja ho veus. Per cert, digue'm, com és que estem aquí davant de tanta gent? Ui, sí, quanta gent, Davant De tothom, hòstia, de tot Cardedeu. No me n'havia adonat que hi havia tanta gent. Bona pregunta, és una història amb això, molt llarga. Del ball de gitanes. És una història molt llarga, però la faré curta. Mira, això ve tot del teu rebessavi. De l'avi Pere. El teu papa Pere. El meu papa Pere, el teu rebessavi. Exacte, però li diem avi Pere, l'avi Pere. Clar. Que li van encarregar de fer el rellotge que marca els tempos per la ballada de gitanes de Cardedeu, Que l'has
facis mai. No, que és, no. És això d'aquí. És això, que sembla que no sé què sembla, oi, però sembla una cosa. Sembla un ataúd. Una mica, eh, que m'han fem. M'han dit que porten un mort aquí. L'aixequem. Vinga, va. Vinga, va. Vinga, ja veuràs que te l'ensenyo. Ui, cap aquí, va. Sí. Ai. Cap aquí. Aviam, aviam. Hauria anat més enrere, ara que ho penso. No passa res. Bueno. Aviam, traiem-ho per aquí, que això és molt alt. Ui. Oh. Aviam, aviam, és que és molt antic, eh? És molt, molt, molt... Ai, quina emoció! Ai, agafa, que no caigui, eh? Mira, mira! Fa pendent. Oh, que maco! No ploris, va. El record de l'avi de papa, Pere! No, pa, no ploris. No. Ai, és preciós! Sí, que és maco, sí. És preciós, és de... És de principis de segle, eh, això? Del 2000, llavors que, no estan... Que és del 2000! Què estàs dient? Que no és del 2000! T'estic parlant del segle XX, que ja ho saps que no veus que no té ni llumetes, ni pantalletes, ni merdetes, ni Bluetooth. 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 Això. Tieta, que va sempre tan moderna i viatjada i mira, no ho saps dir? Escolta, ja m'atraparàs, eh, que jo he viatjat... Ja. Per mig món, eh? En patinet, per mig món, eh? He viatjat, que sóc molt espavilada, jo, eh? Vinga, la pobilla viatjada, la pobilla mimada, la pobilla, ella, la Rosita, eh? Ai, calla, calla, que escolto el Joan, el meu germà. Estic aquí, ai. Rosita, darrere teu. Encara no m'he begut l'aigua del Carme del matí, ja sé si ho veu. Rosita, que al final m'ha pogut substituir la missa de les 12. Oh, Déu meu, que ens faltava, tu. I encara no saps que Déu és a tot arreu i si no ve en patinet i peu, eh? Fes-me una abraçada. Això fa pendent. I no t'empipis tant, eh? A sobre que vinc a ajudar-te. Que et penses que no ets capaç de seguir les tradicions jo sola? Ja ho sé que ets capaç, dona, ja ho sé que tu ets capaç, però això no és important ara. Ara l'important és preparar el rellotge del Ball de Gitanes, que si no el tenim a punt, ja em diràs tu com es marcaran els tempos. Els tempos? Eh? Com? Perdona, perdona, com dels tempos? Els tempos, marcar els tempos. Els tempos, sí. Digue-li, Rosita. És el que es marca, és el rellotge el que marca els tempos per marcar els quarts de l'inici de la ballada del Ball de Gitanes. Importantíssim. Importantíssim. I s'ha de donar corda, saps, en aquest rellotge, sí. Corda? Corda. I en tinc jo la motxilla que vinc del cap. No, fill, no, mira. Amb això s'ha de donar corda. Fàcil, eh? Fàcil. I això on va? On va això? Això va aquí. On va això, la corda? Tu. Sí. Que no ho saps, tu. No. Però què he de saber, jo? Mira. Si no sabia ni que era un rellotge. Canalla d'avui en dia, deixa, que això... Si no, aquesta gent no ballarà ni quarts de 15, va. Vinga. Vinga, espera't, mira. Molt bé. I si ho portem allà dalt? Sí. Què et sembla? Anem tirant cap allà. Vinga. Ho veus, Rosita, que m'havia de venir jo a ajudar-te a marcar el tempo, eh? Sí, sempre, tu, sempre. Bueno, no sé, igual algú seria bé que ajudés, eh? Rosita... Aguanta, agafa algú fort. No ho veig, això. Que jove la Rosita encara. Sí, bueno, jove. Aviam aquesta colla d'aquí, sisplau, de jovenalla. Que s'obrin d'aquí. Sí, senyora, del telèfon rosa, faci el favor de tornar. Vinga, prou de xerrameca i anem a l'escenari perquè això ha de començar... Espera, ja agafo jo els grapats. És del Tònica, no sap què és el rosa. Vinga. Espera't. No passa res, senyora, no passa res. Els grapats. Ara pujarem aquí, eh? Ui, això pesa, eh? Ui, Déu-n'hi-do, això també, eh? Quasi pesa més que el rellot. Aquí és maco, és del Pere, eh? De la Pere, tu. Ui, el papa. Aviam, aquest bujet. El papa, si ho veig. A veure, obriu balla. El papa, si ho veig. Moltes gràcies, el que amables. Aquesta gent de Cardedeu sempre és molt amable. Jo ho sabem de la foto, papa. Amunt. Vinga, ta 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 ta
Thank you.
Thank you.
està el cartell de la ratafia? No n'hi ha. No hi ha cartell? No. Bueno, doncs ara toca la ratafia. Ara toca la ratafia boníssima, eh? Que l'ha preparat la Pili, em sembla. Eh, la Pili? Ah, no. La Míriam. Ah, la Míriam. Carai. Ens havien dit la Pili. Míriam. Molt bé. Bueno, vinga, som-hi. Anem a provar la ratafia, anem-la. Anem a provar. Ah, som-hi. A baix. Som-hi. No baixarà? Oh, que bona. Oh, i d'això. El papa. Tenia content el papa. Ai, sí. Ai, nena. Vinga, per la gent on hi ha. Sí. Ah. Salut! Salut! Sí, fan una mica d'enveja aquesta canalla. Oh, sí, eh? No sé si n'hi ha per tothom. Sort que avui ja he consagrat la missa. Salut, salut, força el canot. Ai, gràcies. Gràcies. No veguis gaire, tu ja saps què passa, eh? En nom del pare, el fill, el fill sant, aquesta gent que bé que ho està ballant. Au. Molt bé. Per tots, eh? Estàs mig viu. Salut, salut, eh? Gràcies. Traguet. Què tal, eh? Boníssima, eh? Està molt bona, molt dolça, eh? Escolta, nen, una mica només un glop, eh? Vila, eh? Deixa-la veure tot. Vols dir que té l'edat? Jo, sí. Sí, clar que sí que tens l'edat. Tens l'edat tres vegades. Ho han fet tan bé, escolta. Molt maco esteu, eh? M'ha agradat molt, eh? M'està agradant, encara no s'ha acabat, eh? Sí, eh? Ja li foto, ja. A vegades no me n'entén. Va, i ara la jota toca, eh? Després de la rotació, la jota. Sí? Sí. Salut. Salut. Força, per això veuen la ratafia, perquè han de ballar-la amb l'alegria. Ah! Que en saps, eh, tu, això. Mare de Déu. El papa, si ho veiés, el Pere. Era el segon de la foto d'allà. Ai, el papa. Vol ser bigoti? Sempre tenim bigoti. Tu també t'està creixent el bigoti, eh, nen? Thank you.
petita! Ai! Que maco! Ai, Rosita! Ai, que guapo! Que maco! Calla, calla, que ara és molt emocionant, això, eh? Bé. Ai, ai, qui li tocarà? Ah, Maria! Qui li tocarà? Ai, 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 a veure, qui li tocarà? Aviam, aviam. L'any que ve, jo ja no sé si seré. Ja ho m'has dit. Ai, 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 qui hi van? I ara balla tothom, no? Em sembla que sí. Ara si ve el ball pla, toca ballar. Ah, sí. Tothom. Em sembla que van a triar balladors. Vinga, tothom. Vinga, balladors. A la plaça, eh? Jo vull ballar, noi. Escolta. Més, més. Jo vaig, eh? Més, Rosita, més. Jo vull ballar. Com quan t'has patit, Rosita? Vinga, que si jo ballo amb aquests culets, tothom pot ballar, eh?
sisplau, que he de sortir. Bueno, feu-ho, senyor, sortiu, feu-ho, senyor. Oi, l'avi, sí, sí, és que em fa molt temps que ballar. No, ja no, ai. Queda't amb mi, Niu, que... Ai, no sé si me'n recordaré, per això. Tu sí que vas per mi. On te'n posis, reina? A mi, mira, tu manes. Això és digne de veure. Joan! No puc ara, Joan, no balles? No, ara no. El Joan està lesionat. Què que ser, molta, oi? El Joan s'ha passat amb la ratafilla. Sí, eh? A la faldilla. Que gran, que gran. Quina emoció! Així, així és com fa afició. És com anar a festa major. No. Sí. Thank you.
jove, la Rosita. Molt bé, un fort aplaudiment per la principal del Clímax, la meva. Maquíssim. Maco, maco. Com està? Molt bé, molt bé. Felicitats als balladors i a les balladores, ha sigut meravellós. M'ha encantat. Un plaer, un plaer, Pere, com ho fa?